En aquest tutorial veurem com funciona el funcionament bàsic dels filtres. Els filtres, igual que l'ordenació de dades, els teniu per aquí directament, aquí teniu el filtre automàtic, i si no, també el teniu aquí a les dades. A més del filtre automàtic, hi ha més filtres avançats, que són una mica més complicats de fer servir, però nosaltres amb el filtre automàtic, de fet, la majoria de coses amb el filtre automàtic funcionen bastant bé. Igual que amb l'ordena, si teniu les dades així posades, amb columnes sense espais i tal, no cal ni seleccionar, simplement ens col·loquem i apretem el botonet del filtre automàtic i automàticament ens apareixen aquestes cosetes a totes les columnes. Això d'aquí ens dona les diferents opcions. Amb els noms i cognoms, si no és que busquéssiu tots els Peres, tindria poc sentit, però per exemple amb el gènere dona-home sí que té més sentit de buscar-ho. Fixeu-vos que el filtre automàtic també ens permet ordenar. Podem ordenar per ordre ascendent i fixeu-vos que, com que ja ho tenim, ho farem amb el cognom, que aquí per nom ja ho tenim ordenat ara mateix. Faríem ordre ascendent, veieu? També m'ordena, Per tant, també es pot ordenar, ordre descendent, veieu? El que passa és que seria l'ordenació igual que aquesta, que no ens permet triar segons criteris d'ordenació. Però bé, podríem ordenar, podríem triar els 10 més grans, podríem triar els que estiguin buits, els que estiguin no buits, o podríem afegir els filtres estàndards, que llavors aquí ens deixa ficar condicions una mica més complicades per triar coses. Llavors, si a nosaltres només, per exemple, ens interessa saber quins són homes o quins són dones, fixeu-vos que per defecte està tot marcat, doncs jo ho desmarco tot i vaig a marcar només el que m'interessa. Vindria aquí, marcaria les dones i ja tindria. Com sabem que tenim un filtre activat? Doncs perquè el teniu en color blau, veieu? Es queda marcat en color blavet. Si el vull desactivar, què he de fer? Marcar-ho tot. Marqueu aquí l'opció de tot i ja està. Per exemple, també serveix per buscar per nom. Si jo, per exemple, estic buscant a un que es diu Moreno, doncs jo començo a escriure, veieu? I ja en marca. Llavors puc desmarcar-ho tot i marcar només el Moreno. I només em surt el Moreno. És una manera de cercar. I torno a marcar tot i ja ho tindria tot. Per tant, veieu que és una manera de buscar. Fixeu-vos, però, perquè surti només el Moreno, he hagut de desmarcar-ho tot. Llavors, desmarques tots, busques el Moreno, el marques, i d'acord, ja només en surt aquest. I això és tot.